panets o formatgets o... En cada poble li una forma. Al final és la llavor de la malva. Així, jo sols he sentit que els xiquets es menjaven els panets. Però resulta que la malva, per exemple, el suc de França és molt utilitzat, no s'ha deixat d'utilitzar mai. I es fan cremes en les fulles. Quin és el problema que tenim així? O que estic trobant jo? Sí, jo tampoc soc especialista, però el problema que jo estic trobant-me, que encara estic d'anyeja de les fulles netes, és que la malva sempre té malalties, sempre té hongos, està molt malalta sempre. Entonces jo no he trobat mai una per fer-me una bona platà, això ho ha tastat. Però bueno, en el sud de França es fan cremes en les fulles, no? En les fulles de la malva, sense les tiges. Les fulles en realitat és això, tot això és la fulla, entonces lo que és comestible és la fulla en si, no el palet. Les flors també s'utilitzen en França molt, en el sud de França, que són cardiotòniques, són bones per la circulació i tal. I bueno, i els panets se'ls menjaven a aquests xiquets, ja de xicotets, o sigui que molts problemes no poden donar, perquè si no ja estaríem tots en problemes. Anàvem per allà als camps, no miràvem si estaven arruixats, si estaven pixats i tal, no miràvem res i mos tiràvem a la boca. Així que és una altra planta que creix per castigació.